Es diu La carretera bona i diu: a Pere li van regalar un patinet. Qui té la paraula patinet? Molt bé. I els seus pares hi van bé. Qui sap el que és la vorera? No ho sap explicar? És la zona que utilitzem les persones per poder anar pel carrer. Sí? Algú que l'ajudi. No sabeu el que és la calçada? Però caminem? No. Utilitza la calçada. Quan anem pel carrer, a part de les persones, qui més hi ha? Els cotxes. Què passa a les vacances a la ciutat? Què passa? Que no tenim col·le, i a part de no tindre col·le, què passa al carrer? Que la gent se'n va de vacances. Marxa la gent de vacances i per tant la ciutat queda Buida. sense gent, buida. I qui me pot explicar quants colors té el semàfor? Verd I també i vermell, molt bé. Amb el groc han de parar els cotxes o no han de parar? no, han de passar vigilant. No! Això s'ho expliquen els pares i no és així, Les persones Han de parar, molt bé, perfecte. El groc el tenen els cotxes i també han de parar. Quan anem al carrer Major, que anem de compres amb el pare o la mare, clar, si ens perdem allà, els policies no els veiem tant. Amb qui podem demanar ajuda al carrer Major? Als? Perfecte, els agents cívics, si els veiem passejant, els hi podem demanar. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, que comptes. He regalat.